Animals de granja. Qui hi ha darrere de l'ombra? Un porc. Qui hi ha darrere de la granja? Un cavall. Qui hi ha darrere dels arbres? Un conill. Qui hi ha darrere dels núvols? Un ocell. Qui hi ha darrere de l'ombra? Una ovella. Qui hi ha darrere de les flors? Una papallona. Qui hi ha darrere dels arbres? Una vaca. Qui hi ha darrere de la granja? Una gallina i un gall. Wow! Quina és la seva meitat? L'ovella. Quina és la seva meitat? El cavall. Quina és la seva mare? La gallina? La truja? L'ocell? Sí, és l'ocell. Molt bé. Quina és la seva mare? La truja? La vaca? El conill? Sí, el conill. Ho has fet genial. Els sons dels animals.